I també a l'Audiència de Palma, un jove ha reconegut haver amenaçat amb un ganivet un menor per robar-li el telèfon mòbil la nit de Nadal del 2015. L'acusat ha dit que no vivia a casa seva i que necessitava els doblers. El jove ha assegurat que va enganar la víctima amb una excusa per dur-lo a un lloc apartat i després robar-li. La fiscal demana per a ell una pena de 4 anys de presó. La víctima del robatori també va denunciar aquest acusat per haver-lo obligat a fer-li una suposada fel·lació abans d'atracar-lo, però el judici ha reconegut que va mentir per vergonya davant dels seus pares.